Perdona. Sí, hola. Bé, bona tarda a tothom. Gràcies al president, a la mesa de la comissió i a tots vosaltres, diputats i diputades, per permetre aquesta compareixença davant de tots vostès. Perdoni, quant temps tinc? No sé, 20 minutets? Bé, doncs, el motiu de sol·licitar aquesta compareixença és explicar una mica la situació de l'agricultura ecològica, explicar una mica el que fem al Consell, què és el que fem, com funcionem i sobretot a la part final els reptes de futur i les possibles problemàtiques que ens puguem trobar i com veureu en tenim una de molt destacada que us demanarem la vostra ajuda. És aquest? No, no és aquest. Era un... És aquí, finestra? Sí, però si ho vaig obert en PDF, no en PowerPoint. Bueno, és igual. No és igual, si posa finestra, però si surt... Com estem d'informàtica? Què necessites? Oh, fiqueu en pantalla completa. S'ha de buscar la copa, aquella copa aquí baix. La trobem. Que raro. Hi ha d'haver una copa. Bueno, si com deixem així. És el PDF. Tenim així? Hem de fer el PowerPoint. Esteu en Estem al PDF. Ai, Ara. però el Ah, no, és igual, és igual, és igual. sabeu on el teniu? És igual, està bé, està bé, està bé. Perquè, clar, si anem Amb al la fletxa, PowerPoint sí que... amb la fletxa tenia... Ah, amb aquesta, val. Vas passant pàgines. Val, d'acord. Molt bé, solucionat. Doncs aquesta intervenció l'he dividit en 4 parts, una petita introducció, després explicarem al Consell què fem, l'estat del sector ecològic a Catalunya, el compararem una mica amb la resta de l'Estat i amb la resta del món, i sobretot els reptes de futur, a veure de quina manera es pot solucionar i tirar endavant el sector. Per començar, la producció agrària ecològica, biològica o orgànica, com sabeu, és un sistema de producció que bàsicament té 3 objectius, que és l'obtenció d'aliments de qualitat màxima òptima, tant nutritiva com organolèptica, lliure de residus, i minimitzar l'impacte del ser humà sobre el medi ambient. I, per tant, utilitza recursos naturals de manera òptima, contribuint a preservar la biodiversitat vegetal i animal i apostar per impulsar el desenvolupament local de la zona. De fet, val a dir que l'agricultura ecològica és l'únic sistema agrari que està regulat íntegrament amb una normativa especial per tota la Unió Europea. Els principis, que els podem llegir, preservar la fertilitat natural, ja que entenem que les finques que ens donen els aliments han de durar no només a curt termini, sinó que a mig i llarg termini han de continuar produint aliments, preserva la diversitat biològica, redueix l'acumulació de contaminacions ambientals, no utilitza OGMs, fa una gestió responsable dels recursos, garanteix el benestar animal, conserva el patrimoni agrari i restringeix molt l'ús d'additius en els aliments. Es fonamenta bàsicament amb aquests 2 reglaments que veieu aquí, el 834 del 2007 i el 889 de l'any 2008. Aquests reglaments van entrar en vigor l'any 2010, tot i que la primera normativa d'agricultura ecològica a nivell de la Unió Europea ja va sorgir l'any 1991, per tant ja té uns certs anys. I una part d'aquesta normativa,
regula tot el sistema de producció agrari i elaboració d'aliments i l'altra part regula com s'ha de controlar. És un sistema de control específic per l'agricultura ecològica. I aquí a casa nostra, a Catalunya, el qui regula, el que controla, el que verifica, és el Consell. Aquesta normativa protegeix les paraules ecològic, biològic i orgànic, que vol dir el mateix, i els prefixes eco i bio per tots els productes ecològics. Segons quin país estem parlant, fa servir més una paraula o una altra. Des de l'any 2010 és obligatori que tots els productes ecològics portin aquest logotip, l'eurofulla, aquest logotip de color verd, per tal d'identificar clarament els productes ecològics. I a Catalunya tenim aquest logo del CCPAE, que ja té uns quants anys, que ara mateix és optatiu, però que la majoria dels nostres productors continuen utilitzant perquè és molt conegut a casa nostra. Per tant, el Consell és el que aplica la normativa dels reglaments, especialment el 834/2007, i que controla i verifica tots aquells operadors que fan productes ecològics a casa nostra. I el Consell és una corporació de dret públic amb personalitat jurídica i autonomia econòmica i plena capacitat d'obrar en l'exercici de les seues competències. Ja es va crear l'any 2000, amb aquesta llei, la llei 15/2000, per tant ja tenim 14 anys de vida, i justament enguany, a la llei 2/2014, es va modificar, es va actualitzar el seu estatus i justament ara s'està redactant el nou reglament de règim intern a proposta d'un esborrany presentat pel propi Consell i que esperem que l'any que ve ja tinguem el nou reglament en vigor. El segon punt, que és el Consell, les funcions principals són gestionar el registre de tots els operadors i, com he dit abans, el control i la certificació de la producció ecològica d'acord amb la normativa, proposar la redacció del reglament de règim intern, que és el que hem fet justament enguany i he presentat al juliol d'enguany al Departament d'Agricultura, confeccionar totes les estadístiques requerides, que són moltes, autoritzar totes les etiquetes de tots els productes ecològics catalans, que també són molts, com veureu, gestionar les quotes per finançar el Consell, aquí val a dir que el Consell des de l'any 2011 s'autofinancia al 100% a través de les quotes que cobrem als nostres inscrits, i també val a dir que fins l'any passat cobràvem taxes públiques, però amb la modificació passem a cobrar quotes. Elaborar i aprovar els pressupostos i vetllar pel prestigi de la producció agrària ecològica en general i denunciar tots aquells fraus que es puguin cometre. Al Consell també disposem de la norma de qualitat, la 17.065, que és obligatori per les entitats privades i no per les públiques, i des de l'any 2005 que disposem d'aquesta norma de la qual estem molt orgullosos perquè vam ser la primera entitat pública europea a tindre-la. I això ens dona, aquesta normativa ens ajuda moltíssim a l'hora de signar acords amb d'altres entitats d'altres països per poder fer servir els seus logotips nacionals, privats o públics, perquè els productes catalans siguin més fàcilment de vendre, més fàcilment exportables a altres països com Alemanya, els països nòrdics, etc. Inclús també per signar acords amb aquells països on hi ha una normativa d'agricultura ecològica que no és la Unió Europea, com per exemple el Brasil o Suïssa, perquè igualment els productes catalans es puguin vendre allà. Doncs aquest control i aquesta certificació que fa el Consell, aquí us he ficat un petit gràfic de com es realitza qualsevol persona, qualsevol agricultor, ramader o empresa que es vulgui inscriure, com fa aquest procés. Després d'enviar la sol·licitud amb tota la documentació requerida, es revisa aquesta sol·licitud i rep la visita d'un inspector, un tècnic inspector de casa nostra, in situ, on es visiten totes les finques, els animals, les instal·lacions, l'empresa, tot, etc. I amb aquest informe és el comitè de certificació, un òrgan independent dins del Consell, que és el que finalment dona o no dona el certificat final. Al Consell el componen tots els inscrits, tant productors, o sigui agricultors i ramaders, com elaboradors, importadors, comercialitzadors
i ara també comerços minoristes, i es regeix per un òrgan de govern, que és la Junta Rectora, i dos òrgans executius, que és la Direcció Tècnica i el Comitè de Certificació. Aquí, en aquest cas, m'acompanya la directora tècnica, la Núria Vallès, que no l'he presentat. La Junta Rectora, la meitat dels seus membres, és a dir, 6, són 3 representants dels agricultors i ramaders i 3 representants de les empreses elaboradores i comercialitzadores, que són escollits amb eleccions democràtiques cada 4 anys i en llistes obertes. I destaco aquest fet perquè som els propis inscrits, la pròpia gent del sector que estem representats a la Junta Rectora i que som, al fi i al cap, els que coneixem les possibles problemàtiques del sector. Els altres 5 membres són 3 membres de la Generalitat de Catalunya i 3 representants dels consumidors, que també els designa la Generalitat de Catalunya. I com he comentat abans, el Consell es financia a través de les quotes que paguem els propis inscrits i una molt petita part a través d'un PDR de promoció, que el Consell, una de les funcions és promocionar l'agricultura ecològica tant entre els agricultors i els ramaders com als consumidors. Perquè tingueu una idea del que fem el dia a dia, l'activitat d'inspecció, que és l'activitat principal, fem una mitjana, per exemple, el 2013 vam fer 565 visites d'inscripcions, de noves inscripcions, 307 visites, estem parlant de visites in situ, a les finques o a les empreses, 307 visites d'ampliacions, pràcticament 2.000 visites de seguiment, són visites que es fan obligatòriament i cada any a tots els inscrits que fem agricultura ecològica, 113 visites aleatòries de forma sorpresa, sense avisar, i 18 visites dirigides. La previsió per l'any que ve, com veieu, és que aquestes visites de seguiment, aquestes visites, podríem dir, rutinàries anuals, doncs augmenten un 20%. La segona activitat més important és l'activitat de certificació, que com he comentat ho fem a través del comitè de certificació, un grup de tècnics que són els que donen o no donen finalment la certificació a una empresa o a un ramader o a un agricultor. Doncs l'any passat va valorar més de 3.500 expedients. Va autoritzar més de 6.000 productes nous amb agricultura ecològica i va emetre pràcticament 2.800 certificats, a part d'elaborar estadístiques, atenció telefònica i atenció de denúncies o queixes rebudes. I finalment, com qualsevol altra entitat, gestió econòmica, acció comunicativa a través de la web, xarxes socials, etc. Tenim una guia online de tots els operadors actualitzada on es pot consultar el certificat de tots els nostres inscrits i a part divulgació amb participació en jornades, fires, etc. Aquí teniu el mapa per comarques d'enguany, les inspeccions fetes, encara no hem acabat l'any, encara no les hem acabat, però quasi. Com veureu, 5 comarques tenim més de 100 inscrits, que són l'Alt Penedès, el Segrià, les Garrigues, el Priorat i la Terra Alta, i excepte 2, la Vall d'Aran i el Pla d'Urgell, que s'han mantingut el nombre d'inscrits, i una al Baix Empordà, que hem baixat un sol inscrit, tota la resta de comarques han augmentat el nombre d'inscrits del 2013 al 2014. I tot això ho fem amb un pressupost de 1.400.000 euros i 36 treballadors en plantilla, dels quals la meitat, pràcticament 17, són aquests tècnics inspectors que visiten totes les explotacions i empreses catalanes cada any. Passem al tercer punt, que seria l'estat del sector a Catalunya, a casa nostra, i com veureu l'evolució aquests darrers 18 anys, que són els que tenim dades estadístiques, a les columnes de color verd són les hectàrees, han passat de les 5.000 hectàrees a l'any passat 112.408 hectàrees, un creixement molt important, i la línia de color carabassa són els operadors, estan tots englobats, agricultors, empreses, ramaders, etc. També hem passat de 236 a 2.470, que és un increment molt important. I justament l'any passat 2013, vam créixer pràcticament un 20% en nombre d'inscrits
i un 18% en nombre d'hectàrees. Per tipus d'activitat, la línia blava són els productors, o sigui, agricultors i ramaders. Com veieu, també un creixement any darrere any, anys que més, anys que menys. La línia de color vermell són les empreses que elaboren i comercialitzen productes ecològics, amb un creixement molt més constant. I després tenim les empreses que comercialitzen i les empreses que importen productes de fora de la Unió Europea, que també han d'estar inscrits i registrats. Sobretot l'any passat vam tindre un increment molt important dels productors vegetals, pràcticament un 24%, i ramaders més d'un 19%. Si ho dividim per les 4 províncies, doncs veureu que el lloc on tenim més inscrits és Barcelona, sobretot perquè tenim aquí localitzats la majoria de les empreses, i després hi ha Lleida, Tarragona i Girona. I amb els creixements que teniu aquí a la vostra dreta de l'any 2013. Per hectàrees, més de la meitat de les hectàrees catalanes ecològiques estan a Lleida, com és lògic de pensar, però tot i així la província de Barcelona l'any passat va créixer més d'un 50% en nombre d'hectàrees, que és moltíssim, i Tarragona un 20%. Això és la distribució dels cultius que tenim a Catalunya, cultius ecològics, traient totes les hectàrees de prats i pastures que evidentment han d'estar inscrits i totes les hectàrees de bosc i matoll i recol·lecció silvestre que també han d'estar inscrits. Doncs si ens fixem en l'agricultura productiva, el primer cultiu amb importància és la vinya, que ocupa el 31%, amb 7.800 hectàrees. És un dels sectors que darrerament ha crescut més, i el segon són les oliveres, amb un 24%, que suposen pràcticament 6.000 hectàrees. A dades d'avui, o sigui, pràcticament ja hem acabat del 2014, de vinya hem creixut 2.000 hectàrees més i d'oliveres 800 hectàrees més. Per tant, el creixement d'aquests dos sectors continua, i continua amb molta força. Pel que fa a les explotacions ramaderes, com veureu amb el formatget, pràcticament totes les explotacions són explotacions destinades a la producció de carn. Vaquí, sobretot, però també oví, cabrum i equí, que representen pràcticament el 85% de les explotacions catalanes. Tot i això, els últims 2 o 3 anys s'ha desenvolupat força l'aviram per la producció d'ous i les assignatures pendents. Si al sector agrícola l'assignatura pendent podríem dir que és la fruticultura, on tenim poques hectàrees. A la ramaderia és la producció de carn de porc, de pollastre i tot el que seria la producció làctica, que tenim molt poques explotacions. Pel que fa a les activitats agroindustrials, quan dic agroindustrials no us imagineu grans empreses perquè el que tenim inscrits són micro i petites empreses, amb la immensa majoria. Doncs, com us he comentat abans, la meitat de les empreses que elaboren productes ecològics estan localitzades a Barcelona, Tarragona, Lleida i Girona, amb aquest ordre. Tot i així van créixer l'any passat en totes les 4 províncies. Si ens fixem en l'activitat que tenen aquestes empreses, doncs veureu que hi ha una gran diversitat, i això és una molt bona notícia. Amb el sector convencional ja sabeu que a Catalunya tenim un teixit agroindustrial molt important, i amb el sector ecològic també. I això és molt important de remarcar-ho perquè són els que donen sortida a la matèria primera o al producte que elaboren els nostres agricultors i els nostres ramaders. I de fet les nostres empreses catalanes han de portar matèria prima de fora de Catalunya perquè no n'hi ha prou amb el que produïm aquí mateix. El primer sector amb importància és els cellers, l'embotellat de vins i caves. Com hem vist, el primer sector amb importància era la vinya amb l'agricultura, doncs és lògic pensar que també ho és aquí. I el segon és la comercialització i la distribució de productes ecològics. Si ens fixem en els 2 sectors que van créixer més l'any passat, són l'envasat d'oli, l'elaboració d'oli, ja hem vist també que el sector de les oliveres és el segon sector amb importància, i els escorxadors. També hem vist que la ramaderia és força important
a casa nostra, per tant és molt bona notícia que hi hagi un gran nombre d'escorxadors per donar sortida amb aquesta producció de carn força important que tenim. El volum de facturació, aquí us voldria fer notar que és la facturació dels agricultors, dels ramaders i de les empreses. No és el valor de mercat dels productes ecològics, que seria molt més. És la facturació de les empreses. Com veureu, any rere any ha anat creixent. Del 2011 al 2012 és aquest 14% de creixement. Les del 2013 les tindrem en breu. S'espera també un creixement similar. I el primer sector amb valor en euros serien els cellers, amb un 4% de creixement i 25 milions d'euros, el segon la comercialització i la distribució i el tercer la transformació de cereals i grans. El destí de les vendes, on van els productes ecològics, com veureu, la línia blava és que es venen aquí a Catalunya i com veureu l'increment, i sobretot els darrers anys, ha sigut molt important. I això és una bona notícia, perquè que els productes que fem aquí a casa nostra es venguin a casa nostra, doncs és una molt bona notícia perquè el mercat, vol dir que el mercat català va creixent i el consumidor els compra. El 26% se'n van a la resta de l'estat espanyol, el 17% se'n van a d'altres països de la Unió Europea i un 10%, que no és poc, sinó que és molt, un 10% se'n van fora de la Unió Europea. Per tant, un 25% se'n van per exportació. Clar, això varia molt si analitzéssim sector per sector. Si ens fixem en el sector del vi i de l'oli, que són els dos sectors més importants, com ja havíem comentat, són dos sectors on l'exportació és molt més alta del que estem dient aquí. Després us passaré 4 diapositives d'un estudi que fa el Departament d'Agricultura cada 2 anys, és un estudi que fa als consumidors, per veure quina és l'opinió dels consumidors catalans de productes ecològics. Segons aquest estudi, un 85% dels consumidors enquestats diuen que coneixen o han sentit a parlar dels productes ecològics. Bé, ja és bastant. Que el 83% confien en el certificat que figura a l'etiqueta i confien, per tant, que aquell producte ecològic realment ho és. Que això és bàsic, és bàsic que el consumidor mantingui la confiança en la certificació i que cregui que realment és així. Per tant, hem de continuar treballant per mantenir aquesta confiança i augmentar-la. Per una altra banda, pràcticament 6 de cada 10 diu que se sent poc o gens informat. Això vol dir que la majoria de la gent encara no coneix bé els sistemes o els mètodes de producció de l'agricultura ecològica i no els sap diferenciar prou respecte als altres productes convencionals. Per això és una assignatura pendent ja de fa molt temps i que, com veureu, sortirà a l'últim punt. Després, el 90% dels enquestats troben que seria positiu que els productes ecològics s'introduïssin als menjadors públics com escoles, hospitals, geriàtrics, guarderies, etc. I fins un 62,5% estarien disposats a assumir-ne un sobrecost, un sobrepreu. Això també sortirà al quart punt. I finalment aquest gràfic ens diu que pràcticament la meitat alguna vegada ha comprat un producte ecològic, però si ens fixem en els consumidors fidels, els consumidors habituals, són aquest 31% que consumeixen almenys una vegada al mes productes ecològics i una dada que no surt aquí, un 19% en compren de forma setmanal. S'hem acabat? 5 minutets. Les compres dels productes ecològics es realitzen en un 50% en botigues o centres especialitzats i en un 35% en supermercats o grans superfícies, tot i que no és despreciable els mercats o la venda en finca directament. La majoria dels productes ecològics que compren els consumidors catalans són productes frescos, com veureu, verdura, fruita, ous, etc. Un 91% són conscients que estan pagant més per un producte ecològic que no pas el convencional. La raó per la qual compren productes ecològics amb diferència és l'argument de la salut. Podríem dir que és un argument egoista, és un argument per conservar la pròpia salut
i no pas perquè tinguin més qualitat, perquè siguin més sabrosos, que serien la segona i la tercer motiu, o per conservar el medi ambient, el benestar animal, etc., que com veieu hi ha molts motius. Si el preguntem per què no es venen més productes ecològics, la majoria responen perquè haurien de ser més barats, perquè hi hagués més consum, o, i això que sí que és important, és perquè a molts llocs no els troben, als seus punts de venda habitual no els troben o no troben la varietat que voldrien. Comparant-nos amb la resta d'Espanya i ràpid resumint, veurem que amb l'activitat primària i amb nombre d'operadors, pagesos i ramaders, estem en 5è lloc, però en canvi en l'activitat secundària i terciària, el que és la indústria o el comerç, estem en primer lloc de totes les comunitats espanyoles. Això són hectàrees, Andalusia s'emporta la meitat, Catalunya som els tercers, podríem dir. Això és ramaderia, Catalunya som la segona comunitat en ramaderia, amb un 11,5% de les explotacions ramaderes. Això són les hectàrees que hi ha als diferents països de tot el món. Com veureu, Espanya està al 5è lloc, amb 1.600.000 hectàrees. Això són en percentatge de la superfície agrària útil, el que està destinat a agricultura ecològica. Com veieu, aquí ja no hi sortim. Catalunya destina el 6% de la superfície agrària útil a l'agricultura ecològica, que Déu-n'hi-do, està per sobre la mitjana europea. Però, si us fixeu, Àustria, Suècia, Estònia, Suïssa, etc., ens porten uns quants punts d'avantatge. Això és per continents. Europa és un dels continents on tenim més agricultura ecològica. Això és per nombre de productors. A Espanya estem amb el 9è lloc, amb més de 30.000 productors que ens dediquem a la producció agrària ecològica. Això és el mercat. Les vendes de productes ecològics a tot el món bàsicament es ven a Estats Units o a Europa. Per països dels Estats Units s'emporta pràcticament la meitat del mercat, com veureu és de 50.000 milions d'euros, una estimació de l'any 2011, i a Espanya estem en 10è lloc. Tot i ser un país relativament gran, doncs estem al 10è lloc. I ara arribem a l'últim punt, que aquí ja sol·licitem la vostra col·laboració i ajuda. Per una banda, els reptes de futur és la política agrària comuna, que entrarà en vigor l'any que ve, el PDR. Aquí ens trobem que els ajuts agroambientals destinats a la producció agrària ecològica es veuran disminuïts perquè són incompatibles amb el greening, i ve a ser un 35%. I per tant, els nostres agricultors i ramaders veuran disminuïts la seva ajuda. Aquesta ajuda no és perquè sí, sinó és perquè, sobretot quan es comença a fer agricultura ecològica, i amb els anys de conversió, que poden ser 2 o 3 anys de conversió, la renda agrària es veu disminuïda. Per tant, és bàsic que aquestes ajudes continuïn, com a mínim, com fins ara. Ajuts a la certificació, que han existit aquests darrers 4 o 5 anys. Els primers anys va ser quantitats significatives, però aquests darrers anys han sigut quantitats bastant baixes, i considerem que haurien de continuar sent-hi. Són ajudes per pagar el cost precisament d'aquestes quotes que cobrem al Consell. Ens han comentat que a partir de l'any que ve només serà pels nous inscrits, no per tothom. Això només va destinat a agricultors i ramaders, no empreses. I considerem que no és just ni lògic. Els ajuts a les empreses, això vol dir que tots aquells ajuts destinats a empreses, com ajuts per millora de la tecnologia, maquinària, implantació de normes de qualitat, etc., que n'hi ha, hi hagi una discriminació positiva per a les empreses ecològiques. Vol dir que els donin més punts o tinguem preferència. Ajuts a la formació i a la investigació, tot i que últimament sí que hi ha hagut alguns petits ajuts amb investigació en agricultura ecològica. Això és clau, perquè fins ara, i encara ara, la investigació i la transferència tecnològica la fan els pagesos i els ramaders. Són els que proven noves llavors, els que proven noves varietats, els que proven noves races, i després són els que reben les visites d'altres pagesos per explicar-los com ha anat. I la veritat és que això és una inversió a mig i llarg termini que hauria de continuar i augmentant-se, perquè la investigació en agricultura ecològica afavoreix a tota l'agricultura i no pas al revés. No tota la investigació en agricultura serveix per a l'agricultura ecològica.
Suport a la comercialització, ja hem vist que un dels problemes és que al seu mercat petit no hi ha presència dels productes ecològics a tots els punts de venda, i sí que és veritat que hi hauria d'haver un suport amb aquelles iniciatives d'agrupació de productors, de foment dels mercats, circuits curts, per atansar els productes ecològics als consumidors catalans. Promoció del consum, ja hem vist que un dels problemes principals és que la majoria dels catalans se senten poc informats, per tant, cal més campanyes d'informació i de promoció dels productes ecològics perquè els consumidors amb la informació a la mà decideixen si compren o no compren els productes ecològics. Bé, fins ara hi ha hagut un pla d'acció d'agricultura ecològica 2008-2012 i un pla de foment 2012-2014. Esperem que hi hagi el nou pla de foment que ha de començar l'any que ve i que compti amb el Consell i amb tot el sector per col·laborar-hi. Després una altra problemàtica que fa molts anys que dura, que és la protecció davant dels OGMs i les contaminacions per deriva de productes fitosanitaris. Som els propis agricultors els que hem d'aplicar les mesures de protecció davant els altres agricultors, els nostres veïns, per evitar que ens contaminin, tant per contaminació per deriva de productes fitosanitaris com per contaminació creuada, sobretot amb el blat de moro. I últim punt, i el més important, que l'ha deixat expressament per l'últim, és la nova proposta de normativa europea de producció ecològica. La Comissió va presentar al març del 2014 una proposta nova de normativa que nosaltres entenem que és molt i molt perjudicial per Catalunya. Ara mateix està davant del Parlament Europeu i del Consell Europeu que l'estan, no sé si han començat a debatre-la, però aviat ho faran. I és una greu amenaça per l'agricultura ecològica catalana. Els 4 punts més crítics són aquests que us he posat. La nova normativa elimina la possibilitat que hi hagi explotacions agràries mixtes. Ara mateix, més del 30% de les explotacions agràries que tenim a Catalunya són mixtes. Vol dir, per exemple, que un agricultor destina unes finques a sembrar cereal ecològic i té unes altres hectàrees de presseguers convencionals. És un exemple només. Doncs totes aquestes explotacions es veurien a que siguin convertides en ecològic, totes, o s'haurien de desborrar del Consell. Cosa que no obliga, per exemple, a les empreses que poden continuar sent mixtes a que siguin exclusives. O sigui, obliga a uns sectors i a d'altres no. Obliga les empreses a adoptar un sistema de gestió ambiental. Això, a la realitat, vol dir un sistema de certificació com la ISO 14000 o un EMAS. Això, ja us he comentat abans, que l'agroindústria catalana són micro i petites empreses. Això és una despesa extra molt, molt important per la immensa majoria de les empreses catalanes, que segurament no podran assumir. Suprimeix les excepcions. La normativa actual contempla algunes excepcions, com per exemple, per posar un exemple, l'ús de llavors convencionals. Sí que hi ha un requeriment que han de ser llavors no tractades, però ara mateix al mercat ecològic no existeixen totes les varietats de tots els productes amb la versió llavor ecològica. Per tant, hi ha excepcions que es permeten l'ús, amb una autorització del Consell, és clar, l'ús de llavors convencionals. I, per exemple, enguany portem 1.700 autoritzacions d'ús de llavors convencionals. Si se suprimeixen les excepcions, això voldrà dir que hi haurà molts pagesos que no podran sembrar o plantar les varietats que desitgen, i dificultarà moltíssim el mercat. Per la ramaderia obliga que el 90% de l'alimentació dels herbívors provingui de la pròpia explotació o de la zona o regió on està situada. Clar, la nostra ramaderia, bàsicament situada als Pirineus, doncs això és un problema molt greu, perquè en èpoques fredes, sobretot, o la ramaderia que engreixa els vedells, per exemple, doncs necessita l'ús de pinso, que aquest pinso es produeix a Catalunya, però que la matèria prima, com ja he dit, amb el problema dels transgènics, doncs resulta que ve tot el blat de moro d'Itàlia o de França. Per tant,
aquestes explotacions ramaderes no compliran la normativa i seran inviables. I estem parlant de moltes explotacions ramaderes. Aquests són els 4 punts que més perjudiquen els interessos catalans. Però n'hi ha d'altres problemes o d'altres punts que són molt conflictius. No defineix clarament l'abast de la certificació. Inclou la possibilitat de certificar un grup sense cap tipus de garantia jurídica. Ens està parlant que un grup de pagesos es poden agrupar de forma verbal, sense cap tipus de contracte, i fer la certificació en grup. Després, a l'hora d'assignar responsabilitats en cas de problemes o fraus, doncs realment aquest punt no se sap com s'aplicaria. No permetrà que una empresa estigui certificada per més d'una autoritat de control. Això vol dir que tots aquells agricultors i ramaders que tenim a les zones frontereres amb Aragó o amb la Comunitat Valenciana, que tenen finques aquí i allà, no podran, o estaran aquí o estaran allà, no poden estar als dos llocs, i en tenim uns quants. Després, tot el sistema de control i certificació que hi ha actualment a la normativa s'elimina. S'elimina i es passa a la Direcció General SANCO, que és la Direcció General que es dedica sobretot a la seguretat alimentària, doncs que té un sistema de controlar i certificar diferent a la filosofia que tenim actualment amb el sistema actual. Bàsicament nosaltres el que controlem i certifiquem és la qualitat i controlem i certifiquem tot el procés. Estem controlant el sistema, la manera de produir i indirectament estem acreditant aquest producte final. Però el que estem certificant i controlant és el sistema de producció. En canvi, la Direcció General que verifica sobretot la seguretat alimentària bàsicament es fixa en el producte final si compleix o no compleix. I és igual la manera en què s'hagi produït o que s'hagi fet aquest producte. Per tant, entenem que hem de continuar amb aquest sistema de control que tenim actualment. I la darrera cosa, elimina la inspecció anual obligatòria, el que us havia comentat abans. És obligatori fer una auditoria anual a tots els agricultors, ramaders i empreses, i això la majoria dels consumidors ho saben i és el que els dona més confiança perquè saben que realment el producte està controlat. Doncs amb aquesta nova normativa això s'elimina. I fins aquí. Moltes gràcies per la vostra atenció i si teniu alguna pregunta...